Quan em pregunto per què existeix l'obra d'art, els homes podrien viure sense la Capella Sistina ni la Venus de Milo. I per què té tanta importància una cosa que no és necessària? I és perquè l'home és l'únic animal que té coneixement de la mort. Josep Maria Subirachs, thinker and versatile artist. Sculptor, painter, draftsman and engraver, he is known as a master of his craft and for meticulous attention to detail. He has become the most representative artist of the sculptural revolution of Catalonia during the second half of the 20th century. As a sculptor, he has created everything from small format works to big monumental works located in public spaces. Home d'una gran curiositat cultural, que tant li interessa la literatura com el cinema, com la caricatura, com les arts plàstiques. Cites a Stendhal, a Nabokov, inclús a Marilyn, a diferents referents de la cultura visual. Un amic escultor nord-americà em deia que li sorprenia que un personatge com Subirachs no tingués molta més presència i no tingués molt més reconeixement a un nivell internacional. Trained in the tradition of noucentisme, his career evolves from expressionism to formalism, and from abstraction to new figuration. Josep Maria Subirachs, son of a working-class family, was born in 1927 in the industrial district of Pueblo Nuevo in Barcelona. El meu pare era un simple obrer, la meva mare també era filla del Poble Nou, el barri obrer, i no es coneixen casos d'artistes de cap branca, diguem. És a dir, que el que passa que el meu pare, precisament per superar aquest nivell miserable en què ell vivia, tenia com ideal que el seu fill arribés a ser artista. From 9 to 12 years of age, he experienced the tragic events caused by the Spanish Civil War, the Republican defeat in 1939, and the start of the Francoist dictatorship. The precarious economic situation of his family after the war obliged Josep Maria Subirachs to give up his aspiration of studying architecture, and at 14 years old he began to work. Que jo he après escultura anant a buscar aigua a la font, escalfant el menjar dels companys, escombrant els tallers, i jo crec que és la manera autèntica, verdadera i definitiva d'aprendre un ofici. In 1942, he started as an apprentice in the workshop of the sculptor Enric Monjo, where there was a great deal of activity. In this workshop, he acquired technical knowledge. But the master who influenced him most directly was the sculptor Enric Casanovas, who he worked with only briefly, since, unfortunately, the noucentista sculptor died only a few months after Subirachs started collaborating at his workshop. Casanovas era una persona extraordinària com a home i com a artista. De fet, jo vaig poder estar amb ell poc temps perquè es va morir. Tinc un record extraordinari perquè era un home molt culte, molt civilitzat, molt educat i un gran escultor. Jo crec que és el gran escultor del noucentisme. The influence of noucentisme can be seen in Subirachs' early works of art, like those shown in his first individual exhibition held in Barcelona in 1948. Vivíem en un món molt tancat aquí i vaig tenir una beca de l'Institut Francès que em va permetre anar a París, cosa extraordinària en aquella època. I això per mi, per la meva carrera, va ser importantíssim, no? Perquè vaig veure per primera vegada coses que ha sigut dificilíssim, sobretot en aquella època, veure-les en aquest país. Subirachs abandoned the inerrant serenity of the exclusive use of curved lines and the bluntness of full static forms to take refuge in the opposite extreme.
In this transition, there is a struggle between two forms, the figurative one that he has mastered and the expressionist one that is closer to him. The essential concept is no longer the theme, but the treatment of form and matter. By 1953, Subirachs had already developed his personal style, and with the sculpture Europe, he embarked on his expressionist period. From 1949 to 1957, he participated in the second Salón de Octubre, which for Catalan society signified a change in its position regarding modern art and for Subirachs signified important public recognition. Subirachs came into contact with the most innovative artistic trends. After seeing his works exhibited in the Salón de Octubre, the Belgian painter Luc Peer invited Subirachs to Belgium, where he resided and worked from May 1954 to March 1956. Despite the artist's youth, maturity became evident as the basic characteristic of his creations. In Luc Peer's study, he created the work Potiphar's Wife. La jove generació tenia ganes de veure món, de contactar amb el món de París. Es va formar un grup que es diu la Jeune Peinture Belge, però cada artista determinava la seva pròpia evolució. From this moment on, Subirachs is truly a professional sculptor. Aquest pas de passar a fer a ratos perduts escultura a fer-la plenament, per mi va ser decisiu. El que m'importa és poder viure plenament de la meva professió. Subirachs' expressionism is more formal than conceptual, and it can be specifically appreciated in the synthesis of the human form and in the treatment of texture, when it incorporates grattage, never leaving smooth surfaces, making them rough and coarse in order to emphasize the expressive power of matter. He exhibited in Nokke, Bruges, Brussels, and at the Antwerp Biennial of 1955. In the abstract development of the Tower of Babel, the contraction of the tensions required to generate other later sculptures can already be sensed. No és una obra que té una intenció cap al espectador, com per exemple un quadre com Munch el Crit, es dirigeix intencionalment a l'espectador. Però precisament aquesta intencionalitat no hi és a l'obra de Subirachs. Es pot comparar, per exemple, amb la música d'en Stravinsky, que ell admira molt. En Stravinsky mateix ha dit que ell no volia expressar de si mateix. Ell fa una obra i aquesta obra sí que expressa. The desire to evoke ancient times, not only classical antiquity but also prehistory, is already well exemplified in Subirachs' early works. In the figure entitled Mannequin Idol, the outline of a feminine character is taken to the extreme, insofar as her arms, chest, and neck have been depicted using simple geometric figures very close to conical forms, while the lower part of the much more protuberant torso can be linked to prehistoric Venuses. In some contemporary work, the feminine figure is not treated so schematically. Returning to Barcelona at just over 30 years of age, the sculptor received his first big commission, the sculptural decoration of the Virgen del Camino sanctuary in León, where he made 13 monumental bronze figures for the facade with vigorous expressionism. El santuario fue recibido inicialmente con reticencias, tanto del pueblo llano como de la gente culta, pero fue una reticencia que enseguida, muy rápidamente, desapareció porque se impuso la gran belleza del edificio y del logro de Subirachs. Hay que tener en cuenta que la obra reflejaba el espíritu de su tiempo y el reto de una vanguardia.
Los que le seguimos muy personalmente en su trabajo, cada día nos admirábamos más de cómo de lo informal salían figuras muy expresivas, no realistas, pero muy expresivas. Cuando uno mira estas grandiosas figuras, da la sensación de que está observando un mundo incluso precristiano, casi el mundo homérico, pero al mismo tiempo henchido de espiritualidad y de cristianismo. Sin embargo, a nivel, digamos, popular, la gente le costaba pararse a contemplar las fachadas porque las figuras les parecían toscas, extrañas, no encontraban las caras con el realismo que aquí, a este nivel de un pueblo de Castilla y León, están acostumbrados a ver. Ha tenido que superar muchas dificultades e incomprensiones. Detrás de esa aparente fragilidad que tiene como ser humano, hay una grandísima fuerza. Las fachadas de las catedrales eran catequesis cristológicas para mucha gente que no sabía leer ni tenía el catecismo en las manos. Entonces, eso es gigantesco, que hay ahí miles de kilos de bronce y te dan una explicación armónica de un misterio, que es la venida del Espíritu Santo sobre los apóstoles cuando estaban en el cenáculo esperando el Espíritu Santo. Por eso está la Virgen, están los 12 apóstoles y todos los apóstoles tienen sobre su cabeza una llama de fuego, muy expresiva, hecha en bronce, pero muy expresiva. Subirachs made 4 doors and various items for the interior of the same temple. No produce solamente admiración, sino una cosa muy especial que muy pocas obras consiguen, es querida. This monumental set, the culmination of the expressionist stage of the sculptor, has been considered a milestone in the Spanish artistic renovation of the 20th century. Before the inauguration of the León sanctuary, Subirachs had already made some significant contributions in his own city. En aquell moment, a Catalunya, a Espanya, internacionalment, el tret més característic era l'informalisme. És a dir, s'havia arribat a un punt que semblava que la figura ja no podia continuar fent-se i, per tant, es fa l'abstracció. En el fons, l'art abstracte ho és tot. L'art no deixa de ser una abstracció. Per entendre'ns, diem art abstracte quan l'art plàstic no representa, o sigui, no torna a presentar res que preexisteix a la realitat. És a dir, quan no representa ni una dona, ni un cavall, ni un ram de flors, ni una ampolla, és a dir, que crea unes formes que no recorden res preexistent, se'n diu art abstracte. Pas de deixar la forma, allò que es veu, allò més proper, més semblant a la realitat, i treballar amb l'al·legoria, el símbol, allò que en diem abstracció. Evidentment, el fet de que apareix l'escultura abstracta, doncs per una societat, no la nostra, sinó en general tota la societat europea, que està tan acostumada, diguéssim, a una escultura de tipus humanitzada, presenta el trasfons d'una manera o d'una altra del cos humà, evidentment l'escultura abstracta causa un gran impacte. Però causa molt més gran impacte que aquesta escultura abstracta es col·loqui en llocs públics, que surti
podríem dir-ne, no a provocar, sinó a ajuntar-se amb la gent i ajuntar-se a l'època i a fer conjuntament amb la gent, conjuntament amb l'urbanisme, conjuntament amb l'arquitectura, de fer les característiques i els patrons de lo que defineixen una època. Form 212 was the first abstract sculpture installed in a public space in Barcelona. Already far from figurative references, the piece represents a decisive step by Subirachs in his evolution towards abstraction, which would characterize his works of the 60s. Nevertheless, because of its location, away from the city center and in a hidden place, Form 212 had neither the impact nor the noisy controversy that Evocation of the Sea caused 3 years later in the district of Barceloneta. No s'instal·lava una escultura no figurativa al carrer, però allà al mig, aquell impacte absolutament no figuratiu, però que a la vegada evidentment era una vocació marinera, perquè allò podia ser tant la proa d'un vaixell com la cua d'un tauró, era una abstracció, a més d'una valentia i d'una contundència, que plantificada allà al mig del carrer va ser un cop impressionant. Era com una negació de l'obra clàssica que ve del Renaixement, que era tan ben feta. No es tractava de fer ja un Leonardo ni un Rafael, sinó que es volia una obra que negués. The artist considered suggesting the climate of the sea world with a non-figurative work. Not the sea as nature, but rather the seafaring world. Crec que les coses potser més creatives són en la meva època abstracta. The process of creating a personal style, more and more purified, led him to be interested in the possibilities of iron sculpture, but not as material treated in the manner of artisan blacksmiths, but rather with industrial techniques such as welding. The use of habitual elements from a smith's shop, such as bars, screws, and metal plates, or remains of pieces used in industry, such as beams and plates, has been interpreted as a return to his origins, to his former surroundings, where he lived until he was 25 in the Pueblo Nuevo neighborhood, with the vision of the factories and the iron and steel industrial warehouses. Aquestes peces, la importància que tenen és donar sentit social i donar sentit estètic a una època. In the sculpture Cathedral, 2 plates serve as support to a growth of slender needles, creating a space and balancing the surface of the plates. By using pure form, the artist attempts to distance the sculpture from all anecdotes, to accentuate the volume, space, and rhythm, revealing the quality of the material with all its brutality. Between the end of the 50s and the beginning of the 60s, Subirachs initiated the series of Wedge and Pressure, with wedges and blocks fitted together with iron bolts and screws as the most common visual elements. Ella és una obra que està a Montjuïc, és de formigó i bronze, i està dedicat a la ciutat de Barcelona. És una obra de la meva època no figurativa, de la meva època abstracta, i està, dins aquella època que se n'ha dit de les falques. Són uns elements que penetren uns dintre els altres i formen una estructura molt clara, molt neta. La relació entre el Subirachs i la natura hi ha una contradicció que és enriquidora. Tots som contradictoris, els artistes són els més contradictoris. I aquesta contradicció és enriquiment. I aquesta contradicció es dona a la natura. O sigui, així com el Subirachs no l'entusiasma la natura i no l'accepta d'una manera, diria, directa, però en el fons les seves falques i la justa posició de dos elements contraposats és una cosa natural. És el positiu-negatiu, que li juga amb el positiu-negatiu molt, el buit i el ple,
la diferència de colors. Tot això és una dialèctica d'una cosa que s'oposa a una altra i una síntesi. L'obra d'art és una síntesi resultat d'unes forces oposades. I això ho dona, i això és una continuïtat de la natura. És un reflex de la natura. Encara que no sigui conscient, perquè està millor que no sigui conscient, perquè aleshores és més profund. The possibilities of creating compositions with connections are multiplied with diverse configurations, which oppose or complement each other, matter and form. Empty and full. Horizontal and vertical. Gravitation and counterweight. Formally, the works cause in the spectator a feeling of tension, balance, stability, pressure, or ascent. With suggestive polychrome and scraped textures, burnished or polished, the artist tries to emphasize the contrast between the different materials, at the same time as he avoids falsifying their nature, so that screws are used to screw and cables to tighten. Jo no sóc un artista intuïtiu, sóc un artista cerebral. Aquest és una de les obres potser de més gran tamany. Està a la ciutat de Mèxic, la capital de Mèxic, i que va ser feta l'any 68 amb motiu de les Olimpiades que hi va haver a la ciutat de Mèxic. És una obra de formigó de gran tamany, com es pot veure. És una obra, per exemple, que és abstracta, però que està plena de simbolisme, també. In 1959, Subirachs, in collaboration with the ceramist Antoni Comella, carried out a stoneware relief for the foyer of the Law School of the University of Barcelona. In this mural, the only ornamental element of the building, the tables of the law, are represented. For the artist, there is no higher or lesser art because what he considers important is that the piece is well thought out, well executed, and well finished. L'artista no lluita amb la matèria, col·labora amb ella, dialoga amb ella. És a dir, quan un artista agafa una matèria, no intenta posar amb calçador les seves idees a la matèria. Això seria una lluita, una contradicció. La matèria seria hostil a la seva idea i se li posaria en contra. One of the artist's trademarks is finding the right material. For that reason, when planning, he must take into consideration that the selected materials will condition the physical parts of the work. Subirachs has always shown a great respect for the material and the way it is worked. Among the non-ferrous metals, the most often used by Subirachs is bronze, a noble, manageable material with strength, far removed from the coldness of marble or the rigidity of stone. As for the stoneworks, the variety of those used by the sculptor is extremely wide. Segons la forma que un ha triat per expressar aquesta idea, llavors busca els materials idonis. Una de les característiques és la textura. És a dir, la textura és la pell de l'obra. La textura rugosa moltes vegades, molt brutalista, o també pot ser la textura polida, és a dir, la textura se sol dir de la cosa que té, com si diguem, una espècie d'accident en la forma. Unlike clay that can be added to and modeled, stone is worked by extraction, and it doesn't allow you to correct any possible mistakes.
The only material belonging to the 20th century that has tempted Subirachs is concrete. He has not only been able to appreciate it, but also to take advantage of the possibilities that it offers. Reinforced concrete is very strong in compression and traction, and can be used to make large-scale works of great dimensions and with bold formal structures. Subirachs has always believed in the integration of art when the artist works in collaboration with technicians, craftsmen, and architects. Many of his interventions in public spaces are linked to architecture. Si hagués pogut estudiar una carrera, era estudiat arquitectura, perquè jo l'arquitectura l'admiro molt i segurament hauria sigut arquitecte. Allà on veig els Subirachs amb propostes més potents visualment o que més t'impacten és amb l'obra monumental. En aquest moment de trencar en convencions, pots aprofitar del passat tot el que serveix, però el que les noves tecnologies i els nous materials et siguin útils, és lícit que l'artista ho faci. I el formigó ha donat unes grans possibilitats, doncs les hem d'aprofitar. Perquè l'art s'ha de posar a tot arreu. Jo admiro aquells artistes del Renaixement que feien escultura, feien pintura, feien arquitectura, però també feien vestits, també organitzaven festes, també dissenyaven mobles, feien de tot. Perquè fer art no vol dir fer escultura o pintura. Fer art vol dir posar estil als objectes que un ha de viure. En els objectes que un ha d'abusar, quan hi ha estil, són obres d'art. L'obra, tal com jo la faig, és una obra molt cerebral, és a dir, molt pensada. Primer és el dibuix. El dibuix és el primer, pas que l'idea que està, presumida o amagada en el cap de l'artista, pas es materialitza. És sobre el paper, en el dibuix, després es fan uns bossets a petit tamany, ja a tot volum, després més gran uns models i finalment la matèria definitiva. El dibuix és el primer estat de tota obra plàstica, però també és, per si sol, un gènere definitiu. Si l'art sempre és metàfora o ficció, o les dues coses alhora, el dibuix és, per la seva essencialitat, l'art en estat pur. Jo tot ho dissenyo abans i a més estic molt orgullós d'això, perquè sembla, en principi sembla de dir com una espècie d'inseguretat, no? De no atacar directament l'obra. Però no, perquè jo trobo que precisament el disseny, o sigui, el projectar una cosa abans de fer-la, és una de les característiques que diferencia els homes dels altres animals. Subirachs fonamentalment és un escultor. Quan dibuixa està pensant ja en la realització d'aquelles formes, d'aquelles idees amb la tridimensionalitat. Per tant, aquests dibuixos de Subirachs, tant els que són més de fantasia o els que són pròpiament projectes o esbossos per la seva obra escultòrica, tant més de petit format com monumental, trobo que són interessantíssims perquè ens permeten entendre tot el procés de la idea a l'obra en la que el dibuix té un paper fonamental. Subirachs' research up to this point was essentially in form and matter, but from abstraction he evolves towards a new figuration, with the intention of enriching his work with more communicative elements. It is not a representational figuration, but a meaningful one. Without making concessions, he tries to prevent his work from becoming inaccessible and tries to convert it into something which everyone will understand. In an open and clear way, he highlights the theme, not the argument nor the anecdote. He flees from representation, but uses figurative elements. On the other hand, by incorporating architectural references, such as fragments of moldings and castings, he tries to keep the spectator from seeing a realistic representation and capture instead the symbolic condition of each work. This is the stage where the artist consolidates the analysis of duality and opposites, positive and negative,
masculine and feminine, space and time, day and night, life and death. A precedent of this stage was the monument dedicated to the inventor of the Ictinio submarine, Narcís Monturiol, inaugurated in 1963. El monument a Monturiol, que en fi és un monument que en certa manera és un monument bastant diferent, que no hi ha la senyora amb el ram de llaurer ni el bust de l'homenatjat, sinó l'obra de l'homenatjat, en aquest cas el submarí. The main visual resources that the sculptor introduces at this time are fluent profiles, which form friezes with moldings, turned forms, balustrades, and above all, the convex-concave opposition, positive and negative. Introducing the negative element, he obtains optical and surprising effects that allow him to use figuration without falling into realism. In negative, form becomes an imprint, a kind of fossil that remains of some being or element that no longer physically exists. In 1977, in the Basilica of the Montserrat Monastery, Subirachs designed the Chapel of the Holy Sacrament, where he creates a mysterious intimacy that encourages gathering and reflection. És un espai d'una austeritat fantàstic i està concebut de tal manera que això impacta. I llavors aconseguir transcendir aquests aspectes més terrenals amb una obra i arribar a aspectes pràcticament espirituals està a l'abast de molt pocs artistes. The bronze frieze, conceived as a handrail, which extends on both sides of the door connecting the chapel and the nave, contains almost all the symbolism of Subirachs' work and imitates the lintels in medieval cathedrals, which represent heaven and hell. Here, good and evil, life and death, reason and chaos are represented. All the elements refer to an iconography based on the confrontation of opposites. Each symbol of evil is opposed by one of good. Amb aquesta manera que té de conciliar la història de l'art amb una radical modernitat és el símbol. The Tower of Babel, also represented as a symbol of the essence of art, a metaphor for the opposition between man and nature, appears in different sculptural versions. The art-death opposition is accentuated by the contrast between the heavy horizontality of the bone and the ascending impulse of the tower. Arriba un moment en què l'artista, per expressar la realitat, no la pot explicar, i aleshores, el mateix que feien els antics, el símbol ho expressava tot d'una manera, diguéssim, no racionalitzable. Both the themes of the Renaissance and Baroque periods and references to the Hellenistic and Roman world are recovered by Subirachs with more irony than nostalgia. És interessant afegir que quan recupera els temes aquests recentistes o barrocs o del manierisme, el que ho fa no donant les obres senceres, com feien ells, sinó trencades, escapçades, com trencades. Això em sembla clau, perquè això és el que dona, diguéssim, el caràcter de que és real, de que és nostre, que és de la nostra època, perquè la nostra època, el passat, ens arriba fragmentat. Ara no comprendríem l'Acròpolis d'Atenes si hagués arribat sencera. No l'entendríem, perquè l'art grec era pintat, era un art pop, era pintat de coloraines. En canvi, ara ens arriba descolorit i trencat, i l'entenem. In the work titled To Priapus, a Greek divinity symbolizing sexual instinct, the phallic obelisk becomes the protagonist, while with the sculpture Ionian, the artist dares to invent a new mythological figure by transforming an Ionic column into a feminine figure. Les obres públiques, potser lo difícil és això, encertar en
en la proporció. Si són massa grans, són un monstre, i si són massa petites, són ridícules. És a dir, el que cal és proporcionar-les en l'entorn. Com aquesta, que està a Hospitalet, i que simbolitza l'escut de la població d'Hospitalet, la creu de Santa Eulàlia en forma d'èquids en la part de baix, i les 4 barres en forma també de falca que penetren dins la creu, que són els 2 elements de l'escut de la població d'Hospitalet. Among the public works of Subirachs are monuments charged with nationalist symbolism. In 1982 in Cervera, a monument to the restoration of the Generalitat de Catalunya was erected. The monument is composed of 4 concrete columns, worked on and textured in Subirachs' usual way, symbolizing the 4 Catalan bars in an ascending impulse to give the feeling of alignment. El verdader art social és fer obres en llocs que tothom les pot veure, i per això l'obra gran m'agrada fer-la, perquè vol dir fer obra en lloc que tothom la pot disfrutar. The monument to Manresa is an allegory of the coat of arms of the capital of the Bages region. When in 1990 Subirachs received the commission to make the monument for the Millennium of Catalonia for the city of Tarragona, the sculptor chose to rescue an idea from the period of wedges. With the intention of suggesting the idea of the passage of time, he represented the first 2 forms created by man, the dolmen and the menhir. Jo crec que l'home fa obres d'art perquè té noció del temps, i té noció del temps, del límit del temps, o sigui, de la mort. Els altres sers no saben que s'han de morir, i per tant, com no saben que s'han de morir, van vivint d'una manera instintiva, sense cap preocupació metafísica. Però l'home sí que sap que s'ha de morir, l'home té noció del temps, i aquest fet dramàtic és la seva força, és el que fa que vulgui persistir més enllà d'aquest final gràcies a l'obra d'art. I jo crec que el temps s'ha de tenir sempre en compte, perquè és el que ens dona la mida dels nostres límits, però també de la nostra grandesa. In the city of Girona, in 1986, a sculpture that Subirachs calls The Architect was inaugurated. The piece commemorates the 600th anniversary of the meetings that the construction foremen held to decide the architectonic solution for the construction of the cathedral, which would become the temple with the widest nave up to that time. It is a work that synthesizes the styles of the sculptor at previous times: expressionism, abstraction, and new figuration. Besides historical facts and identity symbols, outstanding characters from Catalan history and culture have also been honored with commemorative monuments carved by Subirachs. With diversity of form, the artist strives to transmit the collective feeling, capturing the meaning of a fact or a character of special historical importance. In his review of past cultures, the sculptor includes the reinterpretation of the equestrian theme, which he takes up in different ways throughout his career. However, since he used the theme for the first time in 1968, he had not included the figure of the knight in any of his equestrian works until he made the monument dedicated to Count Borrell II, neo-expressionist, abstract, and at the same time concrete, of majestic presence, and whose author described it as the first postmodern equestrian statue. In the monument to Ramon Llull, the thought of the medieval philosopher is represented allegorically by the stairs of understanding. Això és una obra que està a Montserrat, està dedicada a Ramon Llull, i és una manera plàstica, tridimensional, de representar un dels grafismes de Ramon Llull. Sabem que Ramon Llull sempre tot ho dibuixava, les seves idees les dibuixava, i va fer aquella escala de la creació, dels sers de la creació, que jo vaig voler representar d'una manera tridimensional, també en formigó, en la muntanya de Montserrat. Sí, és una espècie d'escala que es va obrint fins a arribar a l'últim esglaó, que és purament cúbic, que simbolitza l'idea de Déu.
Subirachs has always said that, due to lack of resources, from a very young age he had to give up his aspiration to study architecture. This frustrated vocation emerges constantly, both in his conception of form and space and in many of his structures. We should mention, for example, stairs as one of the architectonic elements that he has used. He has given them a profound symbolic significance. In the monument to Francesc Macià, inaugurated in December 1991 in Barcelona, while the base symbolizes the history of Catalonia, the inverted stairs with an unfinished end suggest that the country is still being built day by day, advancing step by step towards its future. Another genre that the sculptor has also dealt with is portraiture, trying to capture the appearance of each person, but mainly trying to highlight the most unique characteristics of their personality. The sculptor models faces with expressionism. In this genre, noted portraits are those in the Patio of Oranges, of the Palau of the Generalitat de Catalunya, of the 4 presidents who presided over Catalonia's government from 1931 until the first autonomous elections in the post-war period. St. George's theme is recurring in Subirachs' work, but we should note that, when approaching it, he has always tried to distance himself from the folkloric symbol, avoiding typical representations. An example of his intention to universalize the character is the mural that he created to decorate the loggia that joins the Patio of Oranges of the Palau of the Generalitat and the neo-Gothic access bridge to the House of the Canons. The essential reference to the patron saint of Catalonia that this commission implied suggested to the artist the idea of transcending the habitual symbolic and geographical limits of St. George so that, proposing a double reading, he could fuse the Christian legend of the Cappadocia saint and the Greek myth of the Crete labyrinth. On s'hi veu Sant Jordi, que era el tema obligat que havia de fer, però matant el Minotaure, perquè jo vaig voler intemporalitzar, diguem, el tema de Sant Jordi amb el tema mític de Teseu, i que crec que en el fons és el mateix. Teseu, Sigfrid, Sant Jordi, Perseu, són el mateix personatge que mata el monstre, i per tant jo vaig voler unir els 2 temes. On the opposite wall is the sacristy gate of St. George's Chapel, carved in bronze by the artist. The heraldic emblem of Catalonia appears schematically. The 4 bars vertically falling on chains, the symbol of slavery. The chains can also be seen in the relief set into one of the walls of the building of the Catalan Parliament, which the Catalan Association of Political Ex-Prisoners commissioned the sculptor to create as a tribute to the Catalan resistance. Jo crec que l'home és un animal de símbols, un animal que necessita la metàfora per crear el seu estil, la seva manera de viure, i jo m'agrada que ser un escultor de Catalunya perquè m'agradaria ser recordat com un creador de símbols del nostre país. The door of St. George, which connects the Lloctinent Palace with the Hall of the Tinell, was conceived as a great panel which synthesizes all the history of the Aragon crown. The sculptor transformed the 2 parts of the door into an immense bronze mural, presided by the image of St. George with the beaten dragon at his feet. The intervention of Subirachs in the new building of the Council of Barcelona consisted of 2 parts: the highest building's facade, and the frieze that crowns the lower part of the new building, and which joins the old building with a bridge on San Miquel Street. The facade was covered with aluminum panel, with the coat of arms of the city as a theme used in 11 different ways. The concrete frieze is 46 meters long and summarizes most of Barcelona's city history. Les coses en la meva obra podran estar acertades o no, però vull dir, mai són arbitràries, vull dir, no n'hi ha res posat perquè sí. Letters and numbers as signs of communication are elements which have been used repeatedly by the artist, who has paid great homage to the typography of the reliefs and bas-reliefs of some of the facades in Barcelona.
Subirachs ha viscut una època amb una pressió forta a nivell inclús d'opinió, de crítica, que l'ha sabut superar a través de la seva independència com a creador i del seu llenguatge i de fer el seu camí. In 1986, the construction board of the Sagrada Familia Temple takes a bold decision to entrust Josep Maria Subirachs with the construction of the sculptural groups on the Passion facade. M'agradaria poder-te fer un encàrrec molt important, la façana de la Passió de la Sagrada Família. The sculptor, who is already in the maturity of his artistic career and who from a very young age has expressed his admiration for the work of Antoni Gaudí, accepts the challenge, but on the condition that he would be able to carry out the work with complete freedom, following his own style. Gaudí no volia de cap manera que la façana de la Passió de l'escultura fos igual que la del naixement, i la cosa és ben raonable, no és el mateix. Doncs fer la glosa d'un infant que neix que fer la glosa d'un home que el claven a la creu. In order to represent the tragic last 2 days of the life of Jesus of Nazareth, the sculptor recovered figurative expressionism. Looking for the dramatic effect that the topic requires, he proposed a reading that follows an ascending line in an S shape, which is divided into 3 levels. The narrative, presented in an almost cinematic way, begins then on the left of the lower section with the scene of Jesus' Last Supper with his disciples, and ends with the burial scene. La façana de la Passió s'ha de tenir en compte que en Gaudí només va deixar fet un dibuix i en els seus col·laboradors els hi va dir: jo no faré res més d'aquesta façana. De fet, el que jo haig de representar a la façana de la Passió és, com el nom indica, la Passió de Crist, o sigui, els 2 darrers dies de la vida de Crist. La meva inspiració, en fi, de fet, és els evangelis, vull dir que són els documents que hi ha de l'època. Totes aquestes portes que ens ha deixat extraordinàries de la Sagrada Família són com grans llibres que tenen una qualitat i una força extraordinària. Ell sap juntar la funcionalitat d'una porta, una entrada, amb l'escultura. El tema amb una obra d'art no és el més important, però naturalment també té la seva importància. I sobretot jo crec que l'obra religiosa encaixa molt bé amb l'obra d'art, perquè tots 2 apunten cap a uns fins metafísics. És a dir, el tema religiós és un tema que de tota la història ha sigut sempre un tema preferent per als artistes perquè precisament tots 2, com he dit, doncs apunten cap a aquests fins superiors, cap a aquests fins metafísics que l'art doncs hi s'hi troba també. La Sagrada Família no és més que la història dels pobles, que tots els pobles tenen moments d'eufòria, de moments que tot va bé, o que sembla que va bé, i moments de desencant. Es discutia si un monument inacabat es podia acabar. I la Sagrada Família era un monument inacabat, però era també un encàrrec arquitectònic en marxa. Se li ha fet política des d'un punt de vista estètic i s'ha posat en controvèrsia, sobretot, i no ens enganyem, per la seva intervenció a la Sagrada Família. Perquè se suposa que un temple està fora de l'espai del temps. Era normal que hi haguessin una gent que estessin a favor i una gent de continuar i uns altres que no, però el que no hi ha dubte és que Gaudí és conscient que l'obra durarà segles i fa les coses
pensant en això. L'actitud que jo prenc davant del tema religiós és sobretot aquesta espècie de posició que l'home té, que no tenen els altres animals, aquesta posició que té de coneixement de la mort. És a dir, l'home és un animal que sap que s'ha de morir i llavors es defensa i crea, doncs, coses per lluitar contra aquesta idea, bàsicament, inicialment negativa, i serveix, doncs, per poder superar aquest trauma de la mort. I llavors la religió, que també apunta cap al mateix, doncs s'hi acopla molt bé amb el fet artístic, ja que ell també és una defensa contra la mort. Jo crec que en aquesta obra de la Sagrada Família no hi ha el més creatiu de la meva obra, per tant, el que m'interessa és que l'altre sigui apreciat. El que passa que la Sagrada Família, doncs, pel seu tamany, diguem, i tot és tan espectacular, que sí que de vegades fa oblidar doncs, que hi ha una altra obra que en el fons té més interès i la gent distreta no la veu, no? És una etapa molt important dins de la meva biografia, dins de la meva vida. Ara, dins de l'estil, diria que no. Jo crec que, en fi, abans, fins i tot paral·lelament, i fins i tot diria després, o sigui, en aquests dies, ara, diguem, hi ha coses molt creatives i que sí que marquen, perquè són més lliures i per tant és una obra llavors més creativa. Ara, en la Sagrada Família hi ha moltes coses, inclús a segon pla, diguem, que s'han de descobrir, que provenen del meu estil anterior. Subirachs is mainly known as a sculptor, but in fact he is a multifaceted artist who has not expressed himself only through three-dimensional creation, but also through other techniques such as drawing, painting, printmaking, or metal making. Després de la seva etapa a la Sagrada Família, un pensa que Subirachs està esgotat, ha fet tot el que havia fet, ha donat tot el que havia de donar i a més ho ha fet amb gran dificultat els últims temps. Per tant, t'esperes alguna cosa més, però no massa més. Clar, de sobte apareix aquesta obra renovada, evidentment utilitzant el seu llenguatge, la seva iconografia. Ell no ha deixat mai de pintar, ha incorporat la pintura a la seva obra, és a dir, el fet de pintar no és nou per ell, però sí que ho és probablement la manera com pinta, perquè ara utilitza l'acrílic, abans utilitzava l'oli, per tant vol dir que també li permet una execució més espontània, més fresca, i a mi m'ha sorprès moltíssim. I a més he vist un Subirachs d'una certa melangia, és una pintura molt lírica la que fa i té aspectes com de reflexió una mica inclús del que és la seva trajectòria com a escultor vital i sobretot ara em venen a la memòria els paisatges que ha fet combinats amb l'arquitectura, aquestes petites pedres, aquests petits detalls que inclús al·ludeix a la pintura una mica clàssica, no? La pintura flamenca, aquelles pedres precioses que trobes a Juan de Flandes. Jo trobo que és una obra molt interessant i que veritablement ha sigut una sorpresa extraordinària. De sobte trobar-te, doncs, no amb un quadre que esporàdicament un dia ha sortit, sinó amb una producció que continua i que ens explica que l'escultor quan pinta està en plena vitalitat i renovat i una mica deixat
començant una nova etapa després de l'esforç que li va suposar a nivell de tot tipus, a nivell físic, a nivell emocional, a l'encàrrec de la Sagrada Família, on hi va donar el millor d'ell mateix. Bé, és un canvi degut a realment l'esforç que vol el treball de l'escultura, doncs se'm fa impossible ara, però en canvi tinc necessitat per sobreviure de treballar, diguem, per omplir la meva vida, doncs treballant. I llavors la pintura físicament encara la puc aguantar. El Subirachs sempre havia sigut una mica pintor, perquè diverses escultures d'ell incorporaven la pintura. El que passa és que en aquells casos la pintura era complementària, no era secundària tampoc, perquè en moltes obres era 50-50, no? Però ja pintava, el que no pintava amb un protagonisme total. És el mateix, perquè l'únic que canvia és la tècnica. Però en el fons, el fons de la cosa tant és pintura com escultura, com arquitectura, fins i tot diria en els arts del temps, la música i la literatura també tenen els mateixos, no sé, els mateixos problemes, diguem, per al creador. El que es tracta és que també tingui, naturalment, qualitat pictòrica. Que em fa por que la figura en la pintura no caigués a l'anècdota, no? Que no quedés una mica un cromo, sinó que són uns paisatges com, no sé, com metafísics. L'art, pel caràcter intemporal de l'obra i pel seu valor metafísic, és el que veritablement s'oposa a la mort. L'ésser humà, davant la tràgica informació que la vida té un límit, es revolta i inventa l'art per defensar-se de la desesperació, un suprem esforç per lluitar amb honor en una batalla perduda per endavant. The work of Josep Maria Subirachs is the most important element of the ESPAI SUBIRACHS, which houses a truly retrospective collection. The space is located in the Cultural Center has created to convert it into an emblematic place in the city of Barcelona, a point of reference in cultural circles, open to artistic trends from the entire world.